Hola, què tal? Benvinguts una setmana més. Avui estem en una zona esportiva municipal perquè alguna cosa té a veure amb el nostre convidat. Avui estem en companyia d'una persona que en aquests moments estava treballant per un dels equips que són protagonistes aquest any a la primera divisió de futbol. Sí, sí, a la primera divisió. Avui tenim un biguetà que treballa amb aquest equip, que com molt bé sabeu és el Girona. Avui estem en companyia amb Santi Pou. Santi, tot un plaer. Moltes gràcies, Sebastià, per invitar-me. Perquè molts que no ho sabeu, jo, que he sigut un pobre entrenador, vaig tenir l'oportunitat de molt jove de ser l'entrenador d'en Santi, no aquí, a les instal·lacions municipals, sinó a les antigues instal·lacions del carrer Gallissà. Al carrer Gallissà, sí. Parlem de 4 dies, perquè tu encara ets molt jove. Sí, parlem de 4 dies. Això, quan jo era juvenil, i me'n recordo, vas venir tu i vam estar 7 mesos, i ja et dic que abans ho parlàvem i ens ho vam passar molt bé. Tens un bon terrenat, una persona extrovertida i oberta, i ja et dic, jo sempre em recordo de tu, sempre. Molt bé, gràcies, Santi. Ell doncs, té un currículum important, ja no tan sols com a jugador i com a tècnic i responsable en àrees esportives. Ell ha estat, es va fer al Vic, va al Manlleu, a l'Espanyol, al Nàstic, a l'Hospitalet. Què recordes d'aquesta època? Diguem, de jove, diguem... Sí, bueno, em vaig fer, diríem, a l'OAR, no? Correcte. Sí, perdona, que a l'OAR és allà on vaig arrencar, on comences amb 6-7 anys... A fer els 4 xutets, sí, sí, eh? Sí, sí, al cap de 2 o 3 anys vaig anar al Vic, que també hi havia l'època del Joan Escoda, com a coordinador de futbol base. I, bueno, recordo aquella època de... Hòstia, l'únic que vols és jugar a futbol, fi de setmana, partit, contra el Riu Primer, contra el Roda, contra el Torelló, i és la teva Champions, no? I bueno, vaig créixer així, fins al juvenil del Vic, i jo sempre molt, molt content. Amb la sort de poder inaugurar aquest camp, també, però jo quan era petit, això, combinar els partits de col·legi amb els partits del Vic, i bueno... anar fent això. Perquè, a més, vull dir, un biguetà també acaba jugant a Manlleu, una època. Sí, eh? Sí, sí. Va haver-hi l'any... Bueno, el Manlleu doncs, era aquella època que tenia molt bons equips. Jo vaig fer una temporada molt bona amb el Vic, acabat de juvenil, molt bona, bueno, digna, i bueno, allò que et segueixen, i un dia et truquen i et diuen, vols venir cap aquí i tal, i aquí va començar la meva carrera esportiva com a jugador, en aquell moment semiprofessional, no? Després arriba un moment que deixes, diguem, de jugar i passes a la part tècnica, no? Sí. També estàs a l'escola de futbol del Barça, estàs a Qatar, passes per l'Espanyol, deixem el Girona pel final. Sí. Bueno, quan et retires, doncs busques una mica doncs, el següent pas, no? I vaig estar a Hospitalet com a coordinador de futbol base, vaig estar de segon entrenador amb el Ramon Mayo, a Granollers. De segon entrenador, després ja van venir aquesta part més de poder anar a entrar en un equip a la selecció sub-15 africana de Qatar, a l'escola del Barça, l'escola de petits, i, bueno, i també doncs, el Real Club Deportiu Espanyol a l'àrea esportiva, durant 3 anys i mig, quan hi havia el Pochettino amb el Ramon Planes, vaig començar a fer algo que desconeixia, que era l'escouting, el buscar jugadors per tot arreu, analitzar jugadors, fitxar jugadors, i també és una cosa que em va agradar molt i ja a partir d'aquí doncs, també he fet bastant. I ara, doncs, des d'unes quantes temporades que estàs al Girona, vosaltres, aquesta gent que esteu, diguem, al darrere, evidentment, Girona, el cap visible, doncs, en aquest cas, el Quique Cárcel, sí. O bé doncs, el Mitchell, però hi ha una sèrie de gent que feu una feina de formigueta, de treball, que suposo que és reconeguda a nivell vostre, però a nivell exterior no dona aquesta sensació, no? Bueno, és una mica la llei del lideratge, no? Sempre hi ha d'haver persones que liderin els projectes. Vam tenir la sort de fa 10 anys de poder entrar al Girona. Primer va entrar al Quique Cárcel, va estar un any allà i al cap d'un any, doncs, vaig tenir la sort d'entrar en un projecte que semblava en aquell moment, bueno, que era una aventura, no sabríem què passaria, perquè el Girona en aquell moment estava passant moments molt difícils a nivell econòmic,
però sabíem doncs, que hi havia doncs, darrere doncs, un projecte molt interessant i bueno, ens han donat, sobretot amb el Quic, que li han donat el temps necessari i les inversions necessàries perquè els projectes puguin tirar endavant. Sempre al final per tirar un projecte endavant necessites bona gent, diners i temps. I això és el que s'ha donat aquí a nivell de la propietat, que sempre ens ha apujat, ens ha donat suport fins i tot en els moments difícils, que hem passat moments fotuts. Sí, perquè arriba on s'ha arribat, ara tothom s'apunta medalles, però la gent que heu estat treballant aquests anys i que heu cregut en aquest projecte i que algú ha cregut en vosaltres, aquest és el resultat. Vull dir, el resultat és aquest, treballar, picar pedra, sí. I el resultat, si hi ha paciència, que és el que costa molt, estem aquí, no? Aquesta paraula que has dit ara, no? Picar pedra, que és molt catalana, molt biguetana, picar pedra, donar-li forma a una pedra, és molt, que et donin el temps per fer-ho, i això és el que hem tingut la sort de fer, i sempre ja et dic, amb un lideratge molt clar de Quique Càrcel i al costat seu, doncs, Juan Carlos Moreno, Ivan Jamuig, en el meu cas també Santi Pou, hem sigut les quatre persones que hem ajudat una miqueta en aquest temps, bueno, doncs, va haver-hi una temporada, unes èpoques que estàvem a segona i no aconseguíem pujar, vam fer tres play-offs seguits i no havíem aconseguit pujar, vam pujar a primera, ens vam mantenir dos anys, vam baixar, doncs un altre cop tres anys a segona, que també estàvem a play-off i no pujàvem, no? I al final va haver-hi aquesta, fa tres anys, el que Càrcel va signar el Mitchell, el coneixíem d'estar al Rayo, li vam fer un seguiment, d'estar a l'Osca, i bueno, va ser un encert el fitxatge i després també oferir-li la renovació quan portàvem 10 partits de segona A i estàvem en posicions de descens. El Quique aquí veia que l'estil futbolístic era el que ell volia i va dir, li han donat força a l'entrenador. Coses que a nivell de futbol costa molt, no? que donin força a l'entrenador. No? I en aquest cas es va tenir aquest encert i ara, doncs, ara podem parlar d'això, que estem en segona posició, amb molta il·lusió, però queden 12 partits i els hem de fer. Ara és aquella que tothom ho veu clar, tothom, mare de Déu, que aquí i que allà, suposo que els que esteu a dintre toqueu molt bé de peus a terra, però que ha arribat un moment que ja us comença, perquè una de les últimes declaracions va dir ara ja ens veiem en zona Champions, per tant, ara ja us veieu, diguem, en aquesta situació. El Mitchell, l'entrenador, ha portat sempre els reptes que teníem que anar avançant, els ha anat sempre posant molt ben posats i va haver un dia que ell va veure clar i diu si seguiu així, nois, us veig que podeu arribar a la Champions, no? I ara estem en aquest procés, evidentment queden 12 partits, queda molt i queda poc, però estem en una situació en la qual si seguim mantenint el rendiment que tenim, la humilitat, l'estar per la feina, ojalà puguem parlar de que l'any que ve estiguem amb Champions, que seria una cosa increïble. Jo que he sigut soci i sóc soci del Barça de tota la vida i que ja he vingut a veure dos partits del Girona, mai m'ho hagués pensat. I que el Girona sempre m'ha caigut bé, però tan bé com ara no. És que quan vens a Girona a veure el futbol és una altra dimensió, no? O sigui, no té res a veure. I a mi em sap greu, no em sap greu pel Girona, sinó em sap greu pel Barça, no sigui capaç de crear això, segurament és molt més gran, no? Però aquell ambient, aquella respiració de futbol, de molta gent que segurament tampoc s'havien pensat mai anar a veure el Girona. I ara, hòstia, heu aconseguit animar a tots els gironins, però a tot Catalunya en general. Venia a Montilivi a veure un partit de futbol, inclús quan estàvem segona divisió, moments bons, és una experiència molt maca, i ara primera, molt. La gent a Girona és una afició que s'està, bueno, molt, molt maca, molt jove, i s'està deixant formar. Aleshores, tu vas al camp allà i hi ha 12.000 persones, i es crea el camp també queda una mica així arrasarat, i crea una atmosfera molt maca. Però són les circumstàncies que nosaltres tenim, no? Vull dir, el Barça és el Barça i les comparacions, com diem, són odioses, sí, sí, eh? Sí, sí, i bueno, però que Montilivi, venir a Montilivi, animo tothom a venir a Montilivi, perquè és una experiència molt, molt maca. I a més, aquest, el Mitchell, ha sapigut, no?
amb una tonteria, però que és parlar el català, una persona que ve de Madrid i que ha fet l'esforç, i això jo diria que també ajuda, no?, que la gent digui, hosti, cregui en el projecte, no? Home, això és una part que ell, des del que va arribar aquí, bueno, des del primer dia que va arribar, ja ens va demanar pel català, ens va demanar bueno, que ho volia aprendre, perquè ell era una persona que a casa seu li havien ensenyat que, bueno, doncs que allà on anés, doncs, aprengués la cultura, i ell ho va tenir clar, i a més ho ha fet d'acord, no? D'acord perquè és que el parla. Sí. Al cap d'un any ja el parlava. Sí. I et demanava, envia'm els whatsapps en català. I jo, com que sóc de l'època, diríem... De l'època. Sí, en què una persona et parlava en castellà i tu li parlaves en castellà, tot i que sóc català, però... I jo li escrivia en castellà igual. No, en català! Bueno, doncs ja t'escriu, perquè no em surt, no? Però la veritat és que sí, que el Mitchell amb això... I és un home que deixa empremta, perquè la visita, l'última visita que vàreu fer a Madrid, al camp del Rayo Vallecano, el van tractar com, bueno, com un ídol total. Un tio total. Que et ve amb un rival, que total. Et ve com a rival, però que deixa empremta. Brutal, perquè ara em toco així. Té de gallina i tot, no, Em ve perquè aquell dia ell sortia del camp quan ja havíem acabat el partit, que havíem guanyat, i jo anava darrere seu, tot plat es para, i em paro i veig... la dimensió, no? Aquesta dimensió humana de lo que d'aquest tipus de persona que és el Mitchell, que és una persona que és plana, és humil, és sincera, és... Bueno, aquell moment va ser... La veritat és que es va emocionar i li van fer un càntic especial per ell, vull dir, una cosa que dius... Bueno, és el Mitchell. Això el Mitchell et demostra és una persona el que és. Especial, una persona... bueno, una gran persona. Tocant de peus a terra, Santi, sí. Vosaltres que esteu a dintre, que coneixeu tot el tema, quin és el sostre d'aquest Girona? Bueno, el sostre, aquest any, el sostre, clar, ja hem aconseguit, si no recordo malament, ara són 59 punts. El sostre, no el sabem. Vull dir, si som capaços de, amb aquests 12 partits, bueno, hem d'anar partit a partit, val? Correcte. Ara anem a Mallorca. Mallorca doncs, és un equip que ara està molt, molt animat, està a la final de la Copa del Rei, ens van guanyar nosaltres... Bueno, anem a Mallorca, hem de competir a Mallorca i guanyar a Mallorca. No tenim límit, això sí que t'ho puc dir, perquè fa 15 jornades pensàvem, hòstia, això durarà gaire? Bueno, un mateix pensa, no? Això... I veus que si tu no et poses límits, no te'ls posis. No, i la gent, allò quan... típic, eh? La segona volta, sí, tranquil, sí, sí. La segona volta ja, ja baixarà, no passa res. Vaig parlar amb un amic, amb una persona que ho conec de Sud-amèrica, d'un scout, que em deia, i em va fer veure que érem l'equip Cenicienta. Diu, aquí són els equips Cenicienta que duren lo que dura un sueño, no? I li vaig dir, hòstia, això fa, ja et dic, fa 15 o 16 partits. I de moment estem allà. Molt bé. Amb il·lusió, treballant bé, amb el dia a dia molt bo, humilitat, i sabem que quan acabi la temporada, doncs, a veure on estem, i que la següent temporada comencem amb 0 punts, vull dir que aquesta és una mica la història. Molt bé, doncs, un plaer compartir aquesta estona. En Santi acaba d'arribar de Girona expressament per l'entrevista, sense dinar fins i tot, i per tant, cosa, Santi, que t'agraïm molt sincerament. Felicitats per Gràcies. Tota la teva carrera esportiva, felicitats per aquest èxit del Girona, perquè tu dintre el cos doncs, també tens la teva part de culpa, i per tant, enhorabona i ojalà la cosa pugui seguir i pugui tenir continuïtat. Moltes gràcies, Sebastià. Una abraçada. Un plaer. Vinga, moltes gràcies. Gràcies, i nosaltres tornarem amb un proper convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.